El conseller de Governació i Administracions Públiques, Jordi Ausàs, i l'alcalde de Sant Feliu, Juan Antonio Vázquez, han presentat el programa Ciutats Digitals 2008-2010. Sant Feliu és un dels 10 projectes inclosos en aquest programa. El seu objectiu és promoure i implantar la societat de la informació i l'accés a les noves tecnologies en l'àmbit local. Això servirà, com deia, sobretot per garantir també la igualtat d'oportunitats a tots els sectors, a les empreses, coordinant els punts TICs existents i creant de nous, i també una aposta decidida a través dels vivers d'empreses per recolzar totes aquelles iniciatives econòmiques, empresarials, especialment dels col·lectius joves preparats, emprenedors, amb idees, que precisament en un moment com el d'ara, econòmicament, amb dificultats, pot tenir el suport de les seves administracions. El projecte Ciutats Digitals a Sant Feliu té un pressupost de més de 750.000 euros i està subvencionat en el 58% per Governació. Per nosaltres és donar-li un nou impuls a una política, una aposta clara per les noves tecnologies des de fa temps, no només a nivell de la pròpia administració, és a dir, de modernitzant l'administració per facilitar l'accés del ciutadà a l'administració, sinó també per contribuir a que no hi hagi, una nova falta d'alfabetització, en aquest cas digital, en el conjunt de la població. El programa Ciutats Digitals s'emmarca dins les accions del Departament de Governació per promoure l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a tot el territori. Sant Feliu de Llobregat, una ciutat de 43.000 habitants i capital de comarca del Baix Llobregat, amb una forta preocupació per l'escletxa digital com a nova forma d'exclusió social i que ha fet una aposta decidida per la difusió de les noves tecnologies, amb un present de la lluita per un futur, orientats a la recerca d'innovació i progrés social i econòmic, mitjançant un projecte transversal de difusió de les TIC.